Els símptomes són molt coneguts per tots. De fet, s'han elaborat un algoritme, no?, per reconèixer els símptomes, que es diu RAPID. El RAPID és un acrònim que es va desenvolupar aquí a Catalunya, que vol dir la R de riure. No? Si veiem que un pacient desvia la comissura bucal, hem de pensar que està patint un ictus. La A, d'aixecar el braç. Si veiem que hi ha una simetria quan el pacient aixeca el braç, pot estar patint un ictus. La P, de parla. Si veiem que el pacient té dificultats per emetre el llenguatge, doncs hem de pensar que té un ictus. La I, d'ictus. I la D, de depressa. He nedat molt depressa. Cada minut compta. Hem de tenir en compte que cada minut que passa després de que una artèria cerebral es tapa, més de 2 milions de neurones moren. I això és molt important. Cada minut és fonamental en la recuperació funcional de l'ictus.